ja saps que són préssecs de nectarines. I ells què fan? Bueno, doncs els tallin. Els mandariners, bueno, però les còpies en sopates. Ja, però l'herba la tallin. I llavors tenir tots els marges que hi ha, tots els marges que hi ha a la part de Lleida, t'estic parlant del camp. Sí, Mira, el camp, tots els marges de les forats. No, són de terra. I com que no ens afaten, els marges, i són marges més enormes, són com a terrisses, perquè això, llavors crien molt el caragol. A Lleida és on hi ha els caragols. Hi ha gent que s'hi dedica al caragol i va a Lleida el caragol. Aquí n'hi haurien també per ell. Però aquí se'n fata molts. Aquí no se faten molt. Dóna't compte que tu allà baix, allí dalt a la finca de l'Oliveres, allí no ens has trobat allà. Home, allí no n'hi ha. Perquè allí se'n fata molt. No, se'ns fata més aquí, potser que allà. Sí? Però allà no tenen la vida, no tenen aigua. Hi ha més seca que aquí. Necessiten humitat per poder pondre. En això Aquí ponen perquè tu fiques el xurrito. Allí la torta, jo crec que no hi he vist mai de caragols. Veus aquí friginat el trosset d'aquell? Sí, però ensobatat, tots grossos i bonics, però tots morts. Que deuen estar dins els forats. I llavors surten... Perquè són els forats, els marges tan de pedra... Allí tindrien que fer marges per buscar caragols i això no pot ser. Moltes vegades hi ha hagut problemes la gent de camp, els pagesos, amb gent de caragols, perquè de cara a la marge, comencen a fer un marge i no es tomat l'aigua. I això tampoc no és. I això és igual com nosaltres aquí, els conills, molts reconilleros.